Ahora que faré explicar a mí cómo funcionará todo, el primer todo es que entre la XEM, ¿vale? Paseo sube. Estem aquí per divertir-nos, repartirem xupa-xups i tot el que faci falta. Val? Estarem aquí, si algú es vol aixecar, si vol parlar, si vol fer una foto, cap problema. Val? Estem per passar una estona divertida, per passar una estona bé, val? Per disfrutar. I si algú vol riure, que rigui, si vol plorar, que plori. No hi ha cap problema. Val? Aquí... Bueno, si vols, jo puc fer alguna pregunta mentrestant ho vas preparant. Aquí. Vale. Jo diria que el que ens agrada molt, i saps, el que farem serà reproduir-la. ¿Vale? Y aquí, ya me han recordado la pregunta que fèiem. ¿Quin angle hem de posar-li perquè la figura que es vegi sigui un hexàgon? ¿Algú sap quin angle hem de posar-li als miralls perquè la figura quedi un hexàgon? Podeu contestar qui vulgui, eh? Pares, nens, qui vulgueu. Un angle agut. ¿Quin angle? ¿Las leemos? Vale. Molt bé, fixeu-vos que movent els miralls tenim moltes figures. I ara aquí ja tinc l'Esther Williams, que és una eina molt divertida. 30. ¡60! ¡Vale! ¡Muy bien! ¡60! Aquí ahora relaxaremos una mica de las preguntas y enseñaremos una cosa. Las matemáticas son tan mágicas que permiten donar vida a una cosa tan rovellada y tan antigua como esta. Fijaos cómo, si volem, puede hacer que funcione. En matemáticas. ¿Eh? Bueno, ¿sabes? Yo al ver esta fotografía digo, ostras, aquí está el Paz, que vol jugar amb un nen petit. Y aleshores digo, venga, que jugui el nen petit. Y aleshores, venga, ip, pilota. Y aleshores, ahora el de la cara agafa la pilota. ¿Vale? Y aleshores, la cuestión es... Ahora me puedo subir el sol. Estás en el fondo del mar. No, igual. Y ahora es, ¿on es la pilota? ¿Quién es el ángulo que le he de dir al drac perquè agafi la pilota? No estem molt participatius avui, vinga, una mica d'ànim, vinga, contesteu. Quin angle? Vuitanta, a veure, provem. 80. Agafarà la pilota... Ui, no! No agafarà la pilota, cachis? A veure, provem una altra vegada. Pilota, quin angle agafarà? Aquí hi ha una persona. Quin angle? Algú vol dir aquest angle? Mira, ara ha canviat, eh? Quin angle? Ha canviat ara, eh? 125. 125? A veure, provem. Provem. 125. A veure... Ui! Tampoc. Un altre més? Vinga, pilota. Aquest drac està passant pipa avui, però no agafa cap pilota. Vinga, quin angle aquí? A veure... 100. 100. Ai, a veure què... Però l'he preguntat i m'ha sortit 100. I si no són 100, que no donem el premi. Anem a comptar-les? Val. Te'n refies? Vinga, anem a comptar-les. Sí, mira, que ho mirarem. Vinga. A veure què passa. Comencem. 10. Sí? Sí. Vale. Vinga, seguim. I 10, 20. Vale. Bé. 30. Sí. 40. Continuem o ja ho deixem estar? No, sí? Ui, estàs molt segut, eh? Jo no ho tinc clar. 50, 60, 70, jo crec que no arriben, eh? Que sí. 80, 90, 100 clavades! Sí, senyor! Menys mal, pots rebre el premi. Altre exèrcit, 2D o 3D? De Mireia Cerrato. Aquesta foto tan maca. Molt bé. Aquí he construït jo una figura d'aquestes 2D o 3D i... Ara. Aquí la tenim. I ara m'agradaria saber a veure si algú és capaç de dir-me
¿Cuántos cubos hay en esta figura? Claro, si fallo esta pregunta, primero que me diría, depende. ¿De qué depende? De lo que ya sé de arrere, ¿no? Pero aunque tenemos una... ¡Ah! ¡Muy bien! Yo os digo que ni a 10 abajo de banda a banda, os doy una pista. Si ni a 10 de banda a banda, ¿cuántos ni han total? ¿Qué os digo? Venga. Entonces aquí calcula, yo ya hago más 9, más 8, más 5... ¿Podeu fer servir els dits? Calculadores. Ya tengo, ya tengo. ¿A dónde está el señor? Yo salí por toda la calculadora. ¿Y paseo? Venga. ¿Cuántos? Creo que hay 47. 47, y te enfaten unos cuantos. Sí, ¿podem? Mira, si vos, me agafo un, el trac fuera, y así ya no... ¿Algú més s'atreveix a dir quants? Bueno, pues... pero con que el Santi n'ha tret un, yo en tengo aquí un otro, per tant, ves-lo montante. ¿Algú diu que n'hi havia? ¿Quants n'hi ha? ¿Quants n'hi ha? Ningú ho sap. ¿Per aquí? 50... Mira, dona-li el xupa-xup, n'hi ha 55. Venga, va, continuem. Esta fotografía ens va agradar molt perquè es mostra una qüestió que són les coordenades i com podríem posar coordenades amb una esfera. I hem muntat aquest GeoGebra per visualitzar això, que és preciós, en què es poden veure com podem localitzar en una esfera objectes amb les coordenades. Va. Després parlarem més de coordenades, més endavant. I el segon premi serà per progressió esfèrica de Maria Cecília Pons. Aquesta foto també ens ha fet pensar molt i hem estat treballant amb ella, aquí tenim, la tenim representada amb GeoGebra i la que ens preguntàvem és progressions, sabem que n'hi ha de dos tipus, aritmètiques i geomètriques. Si els radis estan en progressió aritmètica, les circunferències i les esferes també estaran en progressió aritmètica? Una pregunta que... Fem, algú la vol contestar o... Els professors estan molt callats, no diuen res. I l'altra pregunta seria, i si estiguessin els radis en progressió geomètrica, què passaria? Fixeu-vos com tenim una sèrie de preguntes molt interessants a fer amb aquesta fotografia. Saltem. I el primer premi és per la fotografia. Quina clau... Ja, perdó, quina és la clau per trobar la longitud de la circunferència? Núria Jounou Pascual. Moment, moment. També, moment. Primer premi, s'han de guanyar més. No es poden donar així. Espera. Jo, aquesta foto, Núria, mira la foto. Aquí la miren bé. No l'entenc. Això de la clau per la circunferència no l'entenc. Què passa aquí? Explica'ns-la. Que falta la clau, la circunferència. Com que falta la clau? Sí. Però no és aquesta la foto que vas enviar? En falta un tros. Falta un tros. Què has fet, Santi? He fet trampa. A veure, posaré un tros més. Val? A veure. I ara? Ara tenim la clau. No, tenim... Sí. Podria dir la clau. Jo tinc el clauer i d'alguna manera tinc la clau per saber quin és el perímetre de la circunferència, que és aquest d'aquí. I podem veure que la clau per trobar el perímetre de la circunferència és exactament... El nombre pi. Pi. Molt bé! Molt bé, que s'ha guanyat el xupa-xup a més a més del premi, eh? El premi del xupa-xup. I la foto, ara la podrem veure, que encara no l'heu vist, que això no és la foto, sinó que és la trampa que he fet jo aquí, que sóc un trampós. Aquesta és la foto, preciosa. Molt bé, Núria. Molt bé. És Escales fins a l'infinit, de Sandra Gómez Sánchez. I és aquesta foto. Molt bé. Aquesta foto teníem... aquí, un moment. Surto d'aquí.
En esta fotografía veiem que si tenim escales infinitas infinitas, vol dir que hi ha infinits esglaons. Suposem que posem una persona a cada esglaó. Una a cada esglaó. Val? Está plena, plena, tota. I està aquí, estan fent cua per entrar, per comprar entrades o per alguna cosa, i resulta que ens hem deixat una persona. Val? I ve i diu, ei, deixem-me un lloc. Podrà pujar? Podrà? Tindrem un esglaó per ell? Si està plena i cada esglaó té una persona, què penseu? Hi cabrà o no hi cabrà? Hi cabrà? Algú té la solució? Sí. Sí, hi cabrà? Perquè sí? Perquè són escales infinites. Pues, i com ho farem? Sí, com ho farem? A veure, aquí traiem de perquè pugi. Què ho farem perquè pugi? A ningú. O sigui que, com no s'acaben mai, pot entrar la gent sense parar. Sí, com ho farem perquè entri? Sí, que pugi. Una... Mira, aquí ho contesten per aquí. Aquí ho contesten. Ho contesten per aquí, davant. Qui contestava? Aquí un senyor aquí davant. Vinga. Sí, ho contesta molt bé. A veure... Tots tiren un, pujant un grau. A veure, tots pujant un cap endavant, ho provo? Ah, doncs sí. Fes tots un cap endavant i ara ja té lloc aquest senyor. Ah? tenim aquesta sèrie, com és una M, un cor, un trèvol, i aleshores jo m'agradaria saber quina és la figura que continua. La Maite té papers i un rotulador, si algú la sap, que la dibuixi, l'ensenya, a veure si algú la... Ui, hi ha moltes mans aquí. Val? Quina és la figura que continua? Una M, un cor, un trèvol... Quina és la que continua? Aquí, Santi, tenim un dibuix, es veu? Molt bé, a veure... La veieu? Portes? Sí. Aquest d'aquí, és correcte. Ara veurem per què. Aquí veurem per què. Si poso així i tapo una mica, veiem què és el que passa. Són els números amb simetria. Per tant, la següent és efectivament aquesta d'aquí. Molt bé. La simetria amb lletres és molt interessant perquè permet fer moltes coses. I com, per exemple, el que proposa... La Daniela Gallo,